compartir aquests moments i aquestes roses amb tots vosaltres, ara que cavallers, princeses i dracs estem confinats. Molta salut i feliç Sant Jordi. Cada llibre té un secret, disfressat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no el pot entendre. Sent el tacte dels teus dits i creu que l'acaricies i que el bateg del teu pols vol dir que llegint l'estimes. Amb els llibres per amics no et faltarà companyia. Cada pàgina pot ser un estel que et fa de guia. No diguis que m'estimes si no és veritat. No malbaratis el temps si no el pots aturar. No creïs falses esperances si no les pots complir. Fes-te distant i em faré bocins del teu esguard, del teu somriure, de les teves paraules. I es perdran en l'ombra que s'allunya amb la fosca, amb el repòs de la nit. Però, si us plau, si és veritat, no neguis que m'estimes. La princesa està triste. Què tindrà la princesa? Los suspiros escapan de su boca de fresa que ha perdido la risa, que ha perdido el color. La princesa está pálida en su silla de oro, está mudo el teclado de su clave sonoro y en un vaso olvidada se desmaya una flor. El jardín puebla el triunfo de los pavos reales. Parlanchina la dueña dice cosas banales y vestido de rojo piruetea el bufón. La princesa no ríe, la princesa no siente. La princesa persigue por el cielo de oriente la libélula vaga de una vaga ilusión. Calla, calla, princesa, dice la hada madrina. En caballo con alas hacia casa encamina, en el cinto la espada y en la mano el azor, el feliz caballero que te adora sin verte y que llega de lejos, vencedor de la muerte, a encenderte los labios con un beso de amor. Folclore semanal. El dilluns va dir el dimarts que anés a casa el dimecres i preguntés el dijous si era cert que el divendres hagués dit el dissabte que fes festa el diumenge. Alice soon came to the conclusion that it was a very difficult game indeed. The players all played at once, without waiting for turns, quarrelling all the while and fighting for the hedgehogs. And in a very short time, the queen was in a furious passion and went stamping about and shouting, "Off with his head!" or "Off with her head!" about once in a minute. Gràcies. Oh, una felicitació de Sant Jordi i una rosa. A veure, què hi diu? No deixis res per caminar i mirar fins a ponent, car tot, en un moment, et serà pres. Drac, que m'has pres la rosa! Yo, libro, no puedo contarte la historia de mi vida sin dar las gracias desde el fondo de mi lomo a todas las personas que me hacen y se preocupan por mí. A los bibliófilos por coleccionarme, a los bibliotecarios por prestarme, a los críticos por sus reseñas, a los diseñadores por diseñarme, a los editores por editarme, a los encuadernadores por encuadernarme, a los escritores por escribirme, a los ilustradores por ilustrarme, a los impresores por imprimirme, a los lectores por leerme, a los libreros por venderme, a los traductores por traducirme. Dichoso el árbol que es apenas sensitivo. Y más la piedra dura, porque esa ya no siente. Pues no hay dolor más grande que el dolor de ser vivo, ni mayor pesadumbre que la vida consciente. Ser y no saber nada, y ser sin rumbo cierto, y el temor de haber sido y un futuro terror, y el espanto seguro de estar mañana muerto, y sufrir por la vida y por la sombra y por lo que no conocemos y apenas sospechamos, y la carne que tienta con sus frescos racimos, y la tumba que aguarda con sus fúnebres ramos, y no saber a dónde vamos, ni de dónde venimos. Veig que encara no ha florit la poncella mig badada, el roser sembla adormit,
potser no ha vingut la fada que amb la vareta d'argent transfigura les coses. Potser no ha passat el vent que sap de despertar les roses. Potser no ha cantat de nit el rossinyol, ni l'alosa de matí quan ha sortit l'aurora color de rosa. Potser el cel no l'ha ruixat amb gotellim de rosada. Haurem de tornar demà a veure si està llevada. Bon Sant Jordi! Para viajar solo hace falta abrir un libro y podrás visitar el Idún de Laura Gallego, subir al expreso hacia Hogwarts, adentrarte en Narnia, ayudar a Sherlock a resolver misterios o a Batman, o ir con Alicia al País de las Maravillas y pintar para la Reina de Corazones rosas rojas. Em van amordaçar i el que manava més va dir, portem unes paraules. No són uns manaments ni els articles de cap llei, les sents per dins, no les acates. La gent més convença les persones més a lloc i les més espatllades. Però aquí no et jutjarem, no temis cap pregunta inadequada. Si alguna cosa volem, la meva gent i jo, no és servir d'exemple, no és tenir raó. Si alguna cosa anhelem, és la vibració, l'esclat de bogeria en els ulls de l'inventor. Que por marzo, abril y mayo, sí, por mayo era, cuando empieza la calor, cuando los trigos encañan y están los campos en flor, cuando canta la calandria y responde el ruiseñor, cuando los enamorados van a servir al amor, sino yo, triste y cuitado, que vivo en esta prisión, que ni sé cuándo es de día, ni cuándo las noches son, sino por una vecilla que me cantaba al albor, matómela un virus malo, dele Dios mal galardón. 23 d'abril, 40 dies. Exactament avui fa 40 dies que estic a casa i no surto per res més que no sigui la cita diària de les 8 al meu petit balcó amb alguns dels meus veïns. La frase més escoltada, no tinc temps. Doncs ara sí, ara temps en tenim. Temps per reconèixer, temps per llegir tots aquells llibres que esperen a la prestatgeria per falta de temps. Temps per redescobrir l'art de cuinar que mai abans ens agradava per falta de temps. Temps per créixer, temps per conèixer, temps per trobar-nos a faltar. I que necessari és trobar-nos a faltar fins i tot quan no tenim temps. Llamo a nuestro mundo Planilandia, no porque nosotros le llamemos así, sino para que os resulte más clara su naturaleza a vosotros, mis queridos lectores, que tenéis el privilegio de vivir en el espacio. Imaginad una vasta hoja de papel en la que líneas rectas, triángulos, cuadrados, pentágonos, hexágonos y otras figuras, en vez de permanecer fijas en sus lugares, se moviesen libremente, no sobre la superficie, pero sin la capacidad de elevarse por encima ni de hundirse por debajo de ella, de una forma muy parecida a las sombras, aunque unas sombras duras y de bordes luminosos, y tendríais entonces una noción bastante correcta de mi patria y de mis compatriotas. Hace unos años debería haber dicho mi universo, pero ahora mi mente se ha abierto a una visión más elevada de las cosas. A la nostra societat, Marcus, les persones més admirades són les que construeixen ponts, gratacels i imperis. Però en realitat, els més orgullosos i els més dignes d'admiració són els que aconsegueixen construir amor, perquè és l'empresa més gran i més difícil. Joel Dicker. Bon Sant Jordi. Y una vez que la tormenta termine, no recordarás cómo lo lograste. ¿Cómo sobreviviste? Ni siquiera estarás seguro si la tormenta ha terminado realmente. Pero una cosa sí es segura. Cuando salgas de esa tormenta, no serás la misma persona que entró en ella. De eso se trata esta tormenta. Haruki Murakami. La Rambla era plena de llibres i roses, de parelles i famílies que de ben segur els mirarien, sorpresos de veure'ls. La Bella i la Bèstia pensarien, però res els incomodava. Ell li prenia la mà i ella somreia. Federico García Lorca, Antologia Poètica.
Canción de jinete. Córdoba lejana y sola. Jaca negra, luna grande y aceitunas en mi alforja. Aunque sepa los caminos, yo nunca llegaré a Córdoba. Por el llanto, por el viento, jaca negra, luna roja. La muerte me está mirando desde las torres de Córdoba. ¡Ay, qué camino tan largo! ¡Ay, mi jaca valerosa! ¡Ay, que la muerte me espera antes de llegar a Córdoba! Córdoba, lejana y sola. Para todos vosotros. Llum de la nit, mirall de la consciència de cos arrodonit. De vegades ens mires de front, altres de perfil, i en la quietud de la nit examines els nostres sentiments, la consciència, el sentit. Tu pots veure d'amagat com s'estimen els enamorats. Tu ens veus tal com som. A tu, ningú et pot enganyar. Llum de la nit, mirall de la consciència de cos arrodonit.